Les arrels del narcotràfic. 30 minuts a TV3 aquesta nit. Solideo t'obre la porta a aquest espai. Bona tarda des d'aquesta zona, al Santet de Gauzac, on hi ha la Mare de Déu des Neus, aquí a tocar a l'oest del Montcorbisson, a Gauzac. Boires aquest matí, passem de la Vall d'Aran al Baix Llobregat, mirant cap a la Puda, des de Sant Salvador de les Espases, i boira, la Bacarissana avui present a la falda de Montserrat. I ahir parlàvem d'algunes fonts que es recuperen, en aquest cas a Paüls. Aquestes fonts tenen un rajolí més permanent perquè aquest any allà hi va plovent. Per cert, un matí amb molta humitat,